El dilluns 14 d'octubre de 2019, el Tribunal Suprem condemna els líders del procés català. En total, 100 anys de presó pels delictes de sedició i malversació. Milers de persones es rebel·len contra una sentència i un sistema que consideren injustos. Esclata una setmana de manifestacions i enfrontaments amb la policia que van tenir un fort impacte sobre la societat catalana i espanyola. Esclaten 5 dies de fúria. Hola, soc la Laura Aznar, periodista de Crític, i esteu escoltant 5 dies de fúria, una sèrie de podcast sobre les protestes contra la sentència del procés. El dijous 17 d'octubre pel matí es fa públic el balanç del dia anterior. 92 ferits i 52 detinguts. De nou, una persona ferida a l'ull per un tret amb bala de goma. No perd el globus ocular, però sí part de la visió. La policia informa de l'ús de gasos lacrimògens i còctels Molotov en els enfrontaments de dimecres nit. En canvi, les primeres protestes del dijous es desenvolupen sense incidències greus. Pel matí, manifestacions d'estudiants a les diferents capitals catalanes i talls de carreteres. Per la tarda, els CDRs convoquen una Olimpíada popular als Jardinets de Gràcia de Barcelona, però el to tranquil del dia canvia quan apareix un nou actor. Clar, pensa que això era dijous, no? 17 d'octubre, portem 4 dies, era el quart dia de manifestació, la quarta jornada. El dia anterior, que era el dimecres, hi havia hagut els grans incendis a la zona de Gran Via, per la zona d'Arc de Triomf, més o menys per situar-nos, no? Allà a Barcelona, i a veure què passarà. Aquell dia a les 7:30 van convocar tant CDRs a la zona de Jardinets, no? Diagonal amb Gran de Gràcia, i allà era un ambient molt, molt festiu, amb gent jove, amb gent amb pilotes d'escuma. Van muntar un camp de vòlei allà al mig, una patxanga. Era molt festiu i molt tranquil. Per altra banda, a l'altre punt de la ciutat, no, a Sarrià, hi havia convocada aquesta manifestació d'extrema dreta. Sabem qui la va impulsar? No del cert, perquè crec que la convocatòria no anava assignada, però sí que és cert que hi ha una mica un conglomerat, no, de gent que ve des de gent dels extrems més radicalitzats, que podien ser gent d'última bastió, que són caprapats neonazis, fins a joves vinculats a l'espanyolisme del barri. Per tant, és una mica un poti-poti, no? Que Artós és el punt de trobada. La plaça d'Artós és el lloc de referència paradigmàtic de les mobilitzacions de l'extrema dreta, de les celebracions del triomf de la selecció espanyola. En allà es van construir tota una sèrie d'edificis on es van allotjar policies i militars de vivenda protegida per part del govern franquista, el règim franquista, però sobretot en els últims anys és el punt de sinergia, de trobada simbòlic de tots aquests grupuscles que cada cop han virat més d'una extrema dreta clàssica cap a un neonazisme pràcticament, on tots ells conflueixen en allà, no? És el seu espai d'impunitat, on se senten més lliures per moure's, i aquell dia és el lloc que van escollir per iniciar una marxa que havia d'anar, ja ho van anunciar des d'un primer moment, a la cacera, a la búsqueda d'independentistes. A la mateixa hora, grups antifeixistes també es concentren a la plaça Artós. La tensió puja i la policia forma un cordó per separar els dos grups, que es troben cara a cara a uns metres de distància. Atenció, es para la policia. Marxin d'aquí aquest espai, deixin espai entre les dues manifestacions. En aquell moment es difon un vídeo a través de xarxes en què un agent dels Mossos d'Esquadra conversa amistosament i agafa per l'espatlla un manifestant feixista. Es tracta d'Àlex de Benito, líder del grup ultraespanyolista Democràcia Nacional. En un moment de molta tensió, la imatge reobre un vell debat. El suposat tracte diferencial dels antiavalots envers diferents grups en funció de la seva ideologia.
Sí que és veritat que de vegades les formes d'actuar que tenen els antiavalots respecte a aquest tipus d'individus que són molt propers a la policia, en el sentit de que combreguen molt amb l'autoritat, és una forma d'actuar que des de fora pot generar molts dubtes, perquè de vegades sembla que hi hagi una certa connivència, que no dic que sigui real, no dic que hi hagi una connivència entre la policia i aquestes persones, però sí que la manera d'actuar que tenen és diferent. És a dir, quan ho fan amb grups més d'esquerra i més antifeixistes, tenen la sensació que aquests grups són antipolicia i, per tant, ni s'hi acosten gairebé a parlar amb ells. És veritat que a vegades hi ha grups de mediació, però la sensació dels antiavalots és que no parlen, no interactuen amb aquests grups, no? En canvi, amb els altres grups, els grups feixistes, com que són pro-autoritat, sí que dona la sensació que de vegades, per tenir-los més controlats o per tenir-los a la zona, els hi han de tenir una sèrie de relació més propera perquè els facin cas, no? Perquè és allò que saben que amb un crit o un cop de porra els fan més cas que els altres, no? Jo això sí que ho he vist. Però, vaja, és que no tenia res a veure el tracte que tenies allà amb la manifestació del dia abans a l'aeroport, no? O els dies els dies abans a l'aeroport o al centre de Barcelona. Res a veure. La mediació, el contacte permanent amb els manifestants, independentment del que defensin, independentment del que pensin, el contacte permanent és i serà. I no només ahir, sinó cada dia. Per tant, aquelles imatges es poden malinterpretar, però que formen part de l'activitat policial d'intentar tenir interlocutors entre els manifestants. La unitat de mediació realment fa molt bona feina quan hi és. Jo aquell dia d'Artós no sé si era, perquè no ho vaig poder veure, però aquell mosso no era de mediació, aquell mosso era de Brimo. Jo això no ho he vist en ma vida en una manifestació que no sigui de signe d'extrema dreta. No sé si realment quan es fan les proves de selecció o quan hi ha la incorporació en l'escola de policia hi ha algun tipus de filtre en el sentit de que els agents que s'incorporen al cos de Mossos d'Esquadra no tinguin animadversió, bel·ligerància, discriminació cap a ciutadans per raó de religió, d'ètnia, de creences. Jo pel que conec el cos de Mossos d'Esquadra hi ha sectors minoritaris independentistes que estan organitzats, sectors anomenats constitucionalistes, que segurament més que constitucionalistes són potser d'extrema dreta, que també estan organitzats, una ínfima minoria. Al cos de Mossos d'Esquadra són 17.000 efectius, homes i dones, i aquí dins hi ha ideologies de tots els colors, com és normal, són un reflexe de la societat. I per tant, jo crec que és injust valorar-ho així. Evidentment això és molt complicat de provar, però sí que és cert que hi ha una diferència clara a l'hora d'abordar un dispositiu segons el signe de manifestació que sigui. Evidentment aquestes mostres de cordialitat, podríem dir, no es van veure en altres manifestacions, per tant això és el que sobta, suposo. A mi em sembla una profunda contradicció que des de l'independentisme es qüestioni la policia del país. És a dir, atenció, se l'ha de qüestionar sempre que actuï malament, però qüestionar-la per si, perquè és una policia en connivència amb l'extrema... Li estàs fent un favor a PP i Ciutadans i Vox. L'extrema dreta sap que un dels seus objectius és carregar-se el cos de Mossos d'Esquadra com a policia integral de Catalunya. Aquest és el tema. Per què? Perquè quan parlem d'estructures d'estat, una característica fonamental que defineix un estat és la competència de el que es diu el monopoli de la força, és a dir, la policia. Malgrat alguns moments de tensió, els Mossos aconsegueixen separar les dues concentracions. Però a partir de les 9 del vespre, la manifestació feixista abandona la plaça Artós i es dirigeix cap a l'Olimpíada Popular convocada pels CDRs als Jardinets de Gràcia. ¡A la puta guerra! ¡A la pàtria! I vaig viure amb molta angoixa. Estava a la confluència de Passeig de Gràcia amb Jardinets, tenia companys periodistes a la plaça Artós i ara que em diuen que un grup baixa, jo començo a fer seguiment amb ells, telemàtic. Escolta, per on baixeu? Estem al carrer. Jo anava mirant el mapa i anava veient com es anaven acostant i tenien la Brimo davant, amb les furgonetes a davant i algunes a darrere. És molt difícil que arribin a Jardinets, i a Jardinets hi ha moltíssima gent fent patxangues amb la pilota, super tranquil, que s'acabava el sol, un xaval tocant la guitarreta. Clar, doncs el contrast era que aquesta gent no s'està imaginant el que està passant, que està baixant. I ens van començar a saltar els missatges dels grups, alerta antifeixista, convocatòries Barcelona, els típics grups de Telegram,
on de cop saltaven tots els missatges i les alarmes de que estaven baixant a fer un cos a cos al final. Va ser una manifestació esperpèntica, o sigui, no és possible que una policia com la que tenim permetés que aquella manifestació, i amb les ganes que anaven, perquè anaven a fer mal, sortís del recinte de la plaça Artós, o sigui, o sortís com a mínim d'aquell barri i arribés fins al centre de Barcelona. És que a dia d'avui això encara és inexplicable. Per què no s'ha encapsulat aquest grup de 200 o 300 manifestants d'extrema dreta que baixaven des d'Artós fins al centre? Bé, és que l'objectiu d'avui era evitar una batalla campal entre grups antagònics. I aquest objectiu s'ha evitat? Sí, no han tingut una batalla campal entre grups antagònics i, per tant, donem l'objectiu per complet. La manifestació feixista es desplaça 3,5 quilòmetres des de Sarrià cap al centre de Barcelona. Durant el recorregut, continuen els càntics d'ultradreta i es produeixen llançaments d'objectes contra balcons amb estelades penjades. Va ser francament lamentable que aquesta gent es pogués passejar amb aquella impunitat i amb aquell exhibicionisme, perquè és que ho deien clarament, que anaven a enfrontar-se, i de fet hi va haver-hi agressions després posteriorment. Vull dir que crec que va ser un error estratègic i policial bastant greu. També cal dir que els Mossos han d'actuar en funció del que faci una determinada manifestació, no de la ideologia. És a dir, si és un grup feixista que està concentrat i no agredeix a ningú, els Mossos no poden actuar. Per lo que vaig llegir va passar és que grups d'aquests després es van anar desplaçant pel carrer i van fer mal a gent, cosa que és un delicte i que aquí hi ha d'haver una actuació concreta. Però clar, no pots fer una actuació preventiva de carregar contra una manifestació feixista perquè sigui feixista. La interpretació que jo em faig del que va passar és que des del centre de coordinació es veien les imatges de que hi havia persones onejant banderes espanyoles i s'interpretava de la mateixa manera que quan es veuen manifestacions de persones onejant estelades. I per tant, els comandaments de la Guàrdia Civil, de la Policia Nacional o de Mossos d'Esquadra, més enllà de fer una anàlisi aprofundit amb una mínima informació d'intel·ligència de qui eren aquestes persones, de si tenien un currículum que era perillós o no, doncs van aplicar el patró de si deixem manifestar els independentistes, deixem manifestar els espanyolistes. Crític s'ha posat en contacte amb el Departament d'Interior per recollir la versió d'un dels seus portaveus, però no hem obtingut resposta. Si algú vol vendre la moto que creien que garantint el seu dret a manifestació era oportú que s'acostessin a un grup de manifestants de signe inequívocament contrari era pertinent, doncs a mi em sembla que qui va permetre això és una colla d'irresponsables i que no poden estar al càrrec que ocupen. Llavors, recordo que a les 10:10 Mossos va fer un tuit, me'n recordo, que deia baixa gent amb pals de béisbol, pals de fusta, no? Clarament violents. El tuit dels Mossos d'Esquadra deia, textualment, estem treballant per evitar que els dos grups de caire antagònic es trobin. El grup de persones de la plaça Artós porta pals i bats de béisbol. Si esteu a la zona dels carrers Mallorca amb Enric Granados, allunyeu-vos del lloc i seguiu indicacions policials. Aquest tuit es produeix una hora després que els manifestants de caire feixista comencin a moure's des de la plaça Artós. Mossos fa aquest tuit a les 10:10 i crec que és 30 minuts més tard un xaval de 20 i pico d'anys rep una agressió brutal per part de 13 o 14 elements d'extrema dreta que el podrien haver matat tranquil·lament. El vam portar amb un grup de sanitaris, estava absolutament... és que no sabia ni què li havia passat, tenia la cara deformada completament. És que l'haguessin pogut matar. I aquella agressió és producte d'una negligència policial. És que és així, ho veig claríssim, i a més ho va veure tothom. Des del meu punt de vista, sens dubte, no es va ser prou precabut i, per tant, prou contundent en aturar aquest grup de gent, perquè no era un grup de gent tan nombrós,
Fins i tot a l'inici de la concentració eren unes 250 persones, per tant és un grup molt reduït, i moltes menys les que acaben derivant cap a aquesta cruïlla, no? Se sabia que jo crec que era molt previsible que es podia produir un incident d'aquest tipus i no es va aturar a temps. L'Ajuntament de Barcelona es va personar com a acusació popular en la causa per l'agressió al jove antifeixista, que respon a les sigles JBB. El vídeo de la pallissa es va fer viral, però què en sabem dels agressors? De moment són investigades 4 majors d'edat i un menor d'edat, però les imatges que ha pogut veure tothom és la d'una agressió produïda per entre 12 i 15 persones. Amb molta activitat, és a dir, que la colpegen reiteradament, amb pals, amb barres de ferro, etc. Però és una agressió multitudinària. I el que tenim és que la majoria d'aquestes persones o bé tenen antecedents per delictes d'odi o per aldarulls motivats per les mateixes qüestions, o bé reunien diferents elements d'aquests que conduïen a pensar que pertanyen a grups d'extrema dreta. D'un d'ells sí que en sabem una anècdota que potser no és tan anecdòtica, que és que un d'ells és el besnet d'Onésimo Redondo. Qui era Onésimo Redondo? Doncs un dels fundadors de les Jons, de la falange de les Jons. Per tant, sí que en algunes de les militàncies de l'extrema dreta hi detectem un recorregut d'herència històrica del que va quedar del franquisme, no? D'aquest substracte que s'ha mantingut, sobretot en els àmbits militars i policials espanyols, hi ha una certa herència en alguns dels seus descendents d'aquesta ideologia. JBB va passar la nit a l'hospital, on se li van diagnosticar contusions per tot el cos, la cara i el timpà. De moment, els fets encara estan sent investigats. Segons l'advocat, els ultres podrien ser culpables de 3 delictes greus: lesions amb instrument perillós, un delicte d'odi i un delicte de desordres públics. Les penes podrien suposar entre 4 i 12 anys de presó. Una hora més tard es produeix una segona agressió, aquest cop per part dels antifeixistes. Un manifestant d'extrema dreta és traslladat a l'hospital en ambulància. Al lloc dels fets es va trobar un ganivet de grans dimensions que presumptament seria propietat de la persona agredida. La situació al centre de Barcelona està descontrolada. Han passat 3 hores des que la manifestació d'extrema dreta ha sortit de Plaça Artós. Es produeixen llavors fortes càrregues per part dels Mossos, però no contra els manifestants d'extrema dreta. Al carrer València, crec que és, més o menys a l'altura de Passeig de Gràcia, allà va haver-hi mitja hora, que devia ser, no sé ben bé l'hora, però d'1 a 2 o més o menys per aquella franja, on hi havia un cara a cara fortíssim entre Mossos i grups antifeixistes o dels CDRs o qui quedés una mica en aquella manifestació. Allà recordo que ens hem quedat just al mig, perquè no ens vam moure bé, jo amb una companya de la CN, amb la Laura, allà al mig, en un portal, en plan, és que hem de sortir d'aquí perquè és que pillarem segur. I allò va ser mitja hora de no parar de disparar, me'n recordo quan vam acabar, que ja es va marxar la Mani, acostar-nos amb uns companys periodistes i fer fotos agafant no sé, moltíssimes pilotes de foam, de tot, amb els braços, i dir, com pot ser que hagin disparat aquest munt de municions. La ultraderecha, con banderas y proclamas preconstitucionales, camparan a sus anchas por las calles de Barcelona. Bueno, yo no creo que camparan a sus anchas. En ese sentido sí que evidentemente también estuvieron en las calles de Barcelona, pero se tomaron las medidas precisas los Mossos con el fin de evitar o soslayar cualquier confrontación, enfrentamiento físico con otros manifestantes. Bueno, primero es claro que la violencia genera violencia. Por tanto, es lamentable que efectivamente los grupos, las algaradas independentistas hayan suscitado también la génesis de la violencia de ultraderecha que lamentablement també s'ha instal·lado en nostre país. Fan algun tipus d'autocrítica des de Mossos pel dispositiu d'aquesta nit? No, a veure, és que jo crec que avui el que s'han evitat són mals majors. Els dies anteriors teníem manifestacions nombroses que generaven múltiples incidents. Avui teníem un risc molt gran, que eren 2 manifestacions de signes antagònics que acabés amb una batalla campal. Insisteixo, aquest objectiu s'ha complert.
La nit de dijous acaba amb 36 ferits atesos pel Servei d'Emergències Mèdiques a l'Eixample de Barcelona. 16 van rebre l'alta in situ i les altres 20 van haver de ser traslladades a hospitals. Abans de mitjanit, l'Oficina de Drets Civils i Polítics, un organisme de la mateixa Generalitat de Catalunya, demana revisar en profunditat l'operatiu dels Mossos. Els Mossos eren coneixedors del perfil de les persones que estaven en aquella concentració, eren coneixedors, per tant, que si es desplaçaven ciutat avall podien trobar-se amb altres manifestants de signe contrari, que per tant aquí hi havia un potencial perill que finalment es va traduir en aquesta agressió. Per tant, s'hagués hagut de prendre les mesures perquè el grup concretament de la plaça Artós no baixessin Eixample avall. I no només vau qüestionar aquest operatiu, sinó que vau fer un qüestionament global de com havia estat l'actuació policial dels Mossos d'Esquadra durant aquella setmana. Bé, de fet, vam discutir i ho vam posar en qüestió no només l'actuació de Mossos d'Esquadra, sinó també del Cos Nacional de Policia, perquè va ser una actuació conjunta. Home, és evident que tots hem vist les imatges en què es produeixen accions per part d'agents de policia que no són les correctes, que són directament males praxis, que a més tenen conseqüències greus, es van perdre ulls, hi ha gent que va patir lesions greus, i per tant tot això ho vam haver d'explicar, esclar. L'Oficina de Drets Civils i Polítics de la Generalitat es crea a finals del 2018. Durant la setmana de protestes, aquest organisme va qüestionar diverses de les actuacions policials. Però la nit del dijous 17 d'octubre, després de la marxa de l'extrema dreta per Barcelona, demana públicament, per primera vegada, que s'investigui l'operatiu. La seva veu crítica es suma a la de moltes entitats per la defensa dels drets. Bé, sens dubte va ser una setmana molt intensa, també per la gent que fèiem observació, compartint-ho a més amb altres entitats, que fèiem un treball similar per aquesta situació de tensió que a poc es va anar produint al carrer. Nosaltres va haver un dels comunicats o els missatges que vam llançar és que instàvem a les autoritats a desescalar la situació, perquè teníem la sensació que cada vegada la cosa es complicava més, i cada dia que passava la situació era més tensa i, per tant, en una situació d'escalada de tensió que no contribuïa gens a una situació de calma, de poder mantenir i de garantir els drets de tothom. I a més, vam detectar un patró d'actuació per part de Policia Nacional, també de Mossos d'Esquadra. Actuacions en les que baixaven i colpejaven a la gent d'una manera o una altra, estiguin al terra, d'una manera molt forta. I te dona igual si s'està anant o s'està quedant o està al terra, el que sigui, llavors allà és una lògica, allà un ànim de càstig. De fet, també se van donar situacions en les que van baixar agents de Mossos d'Esquadra als furgons i van disparar directament a la gent amb foam en zones on no estava passant absolutament res i cap a zones vitals del cos. I això és traspassar una nova línia vermella. Està la línia vermella de la violència institucional i després està ja la lògica que envolta la tortura. El que està clar és que quan aquestes protestes es desenvolupen al llarg de la setmana van haver-hi crítiques a diferents entitats i col·lectius de drets humans, les imatges van saltar a la llum pública, tots els responsables polítics, tots els alts comandaments policials veien, inclús en temps real, què estava passant, i es reitera i es va consolidant aquest patró de pràctiques indegudes. Al final, inevitablement, arribem a la conclusió de que allò es va permetre o es va incentivar, perquè si no s'haguessin donat pautes per rectificar. I si no es va rectificar és que hi havia un criteri darrere. Això és el que motiva l'auditoria. L'auditoria és dir, la societat ha vist unes coses que no entén. Per tant, senyors Mossos d'Esquadra, senyors d'Interior, investiguin-ho i expliquin per què es produeixen determinades coses, quines de les que es produeixen són acceptables en determinades circumstàncies, quines no, i en aquelles que no són acceptables, quines mesures es prenen, tant preventives com també sancionadores. I això no és el que no conté l'auditoria, malauradament. Per això li he demanat al conseller d'investigar qualsevol situació irregular que s'hagi pogut produir i de fer l'autocrítica quan és necessari. I ara és un moment que cal fer-ho. S'ha produït una reunió
del conseller, amb la direcció dels Mossos encapçalada pel comissari en cap, el senyor Sallent, acompanyat també de responsables de l'àrea d'afers interns i de l'àrea d'avaluació del cos de Mossos d'Esquadra, i que s'ha obert l'avaluació interna més gran que s'ha fet mai d'un operatiu. La brutalitat policial d'aquells dies posa el Departament d'Interior i els Mossos d'Esquadra sota la pressió de l'opinió pública. El president Torra es planteja fins i tot cessar el conseller Miquel Buch. Però el 29 d'octubre, 10 dies després de la Setmana de Fúria, el govern de la Generalitat anuncia una gran auditoria per revisar les actuacions policials contra les protestes ciutadanes. Vuit mesos després, els Mossos presenten les conclusions de la seva investigació interna en un acte solemne. Potser algú espera que aquests treballs es redueixin a la identificació de males praxis policials i les conseqüències disciplinàries que se'n puguin derivar. Però l'objectiu, creguin-me, anava molt més enllà i va molt més enllà. I la policia de Catalunya va actuar amb encerts i també amb errors, que s'han de corregir. I aquesta auditoria demostra que davant dels errors, el mateix cos de Mossos d'Esquadra ha actuat per corregir-los. I és que és així com entenc jo com ha d'actuar una policia democràtica que defensa la convivència i defensa la democràcia. La principal garantia per tothom és que a la policia de la Generalitat sempre es revisen totes les actuacions i quan s'escau s'apliquen els procediments interns per esclarir totes les responsabilitats que es puguin haver comès. Per començar, s'ha de reconèixer que si no hi hagués hagut pressió i denúncia social, poso en entredit que per iniciativa pròpia el cos hagués fet aquesta auditoria. Però de totes maneres, insisteixo, vull dir, una auditoria tindria sentit o tindria una conseqüència positiva des del punt de vista dels drets humans si fos realitzada per un ens independent. És increïble que tu llegeixis el document i que enlloc surti que va ser un operatiu en la Policia Nacional. És a dir, això és escriure una realitat que no va ser l'autèntica. L'autèntica, el que tots vam veure i alguns van patir, és que hi havia un operatiu conjunt. L'altra mancança evident que té l'auditoria és que allò que la va motivar, que són aquelles imatges que tots vam veure i que no ens van agradar, no està prou ben analitzat i sobretot quan es parla d'expedients oberts i de sancions possibles no s'especifica per quin tipus d'actuacions, ni en quines circumstàncies, ni a on, ni amb quin resultat, etc. L'informe dels Mossos d'Esquadra té 33 pàgines on s'explica que s'han revisat 1.000 hores de material audiovisual i s'han obert investigacions a 50 agents del cos. Només un ha estat sancionat amb suspensió de sou i feina temporalment. Per altra banda, l'informe apunta 22 accions per millorar les unitats antiavalots. El que havia de ser una auditoria per depurar responsabilitats acaba convertint-se en una llista de les demandes de la policia, com comprar material antiavalot nou o organitzar millor les unitats. Una presa de pèl immensa, no?, a la ciutadania. Què vol dir 50 agents investigats? No, escolta, volem resultats. Com pot ser que en 8 mesos no s'hagi pogut esclarir situacions que eren flagrants, no? I que la Conselleria d'Interior, amb tots els recursos als quals hi posa, no? amb la divisió d'afers interns, amb la quantitat de càmeres que fan servir, com pot ser que no tinguin unes conclusions més fermes? No hi ha una rendició de comptes clara i el que hi ha és un xut de pilota cap endavant, cap a un futur d'un ordre públic que ens agradaria. Però també és un futur, un projecte de futur que està molt basat en el benestar del policia. Entén-me, benestar en el sentit de més agents, més eines, més tecnologia, però no posant l'accent en el ciutadà, no?, o en el manifestant. Efectivament tenim un problema amb els mecanismes de revisió i control dels Mossos d'Esquadra.
O sigui, caldria, i això és una reivindicació que fa anys que fem les entitats de drets humans, caldria que hi hagués un organisme independent que pogués revisar i monitorejar com s'actua, no?, des del cos de Mossos d'Esquadra, etc., perquè entenem que és difícil que el propi organisme sigui jutge i part en aquest sentit. No? Això ja és una qüestió endèmica que efectivament esperem que un dia aconseguirem. Més enllà d'això, que és evident, que ja és un problema de per si, sí que es podria haver fet una major revisió i, sincerament, penso que s'ha fet una major revisió. Altra cosa és què s'ha fet públic. També entenc que hi deu haver hagut tensions internes pel fet de dir que es faria una auditoria, perquè quan tu dius que es farà una auditoria és que ets conscient que alguna cosa no ha anat bé i que hi ha coses que no s'han fet bé, no? I és veritat que en aquest sentit doncs no és fàcil que ni representants polítics ni tècnics surtin a fer aquesta crítica, no? Respecte sobretot de cossos policials. Aquesta és una part, i una altra part és tota la extensió del sistema penal, que també treballa amb la policia. És a dir, tenim una fiscalia que no té una cultura democràtica en aquest sentit, i en el moment en què les organitzacions socials, les organitzacions de drets humans, realitzen aquesta tasca d'investigació i denuncien males praxis per part dels cossos policials, la fiscalia sovint ens la trobem d'esquenes. Doncs clar, menys encara trobarem que puguem arribar a un judici on es pugui condemnar a qui hagi obrat malament. Como habéis visto, la paliza por parte de un ultra a uno del colectivo antifascista. Aquell dijous d'octubre, l'extrema dreta ensenya les urpes pels carrers de Barcelona. Però l'endemà, la ciutat afronta noves protestes. Divendres serà el dia de la vaga general i de les marxes per la llibertat, el dia amb més persones ferides. Divendres serà el 5è dia de fúria. Cinc dies de fúria, un podcast de Crític. En aquest capítol han aparegut Sònia Calbó, periodista de TV3, Carles Vinyes, historiador i expert en extrema dreta, Jesús Rodríguez, periodista de La Directa, Anna Ponsí, periodista de la cadena SER, Jordi Borràs, fotoperiodista, Jaume Bosch, exdiputat d'ICB i expert en seguretat pública, Adam Major, director de l'Oficina de Drets Civils i Polítics de la Generalitat, Adriana Ribas, coordinadora d'Amnistia Internacional a Catalunya, Xavi Muñoz, advocat, Andrés García Berrio, advocat i codirector del Centre Irídia per la Defensa dels Drets Humans, Laia Serra, advocada,